Hola a tothom, som la Cristina i la Marta i ens hem presentat la Carme i us venim a presentar el projecte Cultureta, un projecte que ja ha començat a caminar fa uns quants mesos. Vam començar amb aquesta idea al febrer d'aquest any, és a dir, que encara no té un any de vida, però per sort va anar bé i esperem que tingui una vida llarga. Us expliquem una miqueta d'on va sortir la idea. Al principi ens vam plantejar, per experiències pròpies, de tenir mainada prop, mainada petits, que ens agradava proposar-los activitats una miqueta més enllà del que era merament joc o propostes més estàndard, poder treure profit de les activitats culturals que també van dirigides a la mainada. Llavors vam pensar que podia ser una bona idea i el model no el vam inventar nosaltres, és a dir, és una cosa que existeix a ciutats més grans, un tipus d'agenda setmanal online que recollís, seleccionés, fes també un cribatge de les activitats familiars i culturals que hi havia a la província de Girona, a comarques de Girona, que ens oferia per anar amb tota la família. Una mica amb la missió, nosaltres volíem pensar que, a part de passar una bona estona, d'oferir activitats amb valor afegit a la nostra mainada, estem educant persones, estem fomentant valors que són importants i també estem incidint en el públic, en el consumidor cultural del futur. És a dir, que valia la pena començar-los a relacionar amb totes aquestes activitats, amb tots aquests espais que no els siguin estranys, com museus, com galeries d'art, etc. I que, com la naturalitat que els caracteritza, s'hi puguin relacionar. A partir d'aquí, explicar-vos una mica com Cultureta és un ens central, diguéssim, i amb qui ens relacionem. És a dir, entra en contacte amb diferents col·lectius i el primer, lògicament, és el de les famílies. Per què pensem que és interessant? I, de fet, per sort, les dades una mica ens ho estan corroborant perquè hi ha una comunitat, un nombre important de gent que ens va seguint setmana rere setmana. El que és l'agenda familiar, és a dir, el que proposem a les persones que ens segueixen cada cap de setmana, també hem començat fa relativament poc a oferir continguts interessants. Continguts sempre vinculats al món cultural. Hem començat amb dos àmbits, un és el foment de la lectura, donar consells a les famílies perquè pensem que és un dels àmbits que seria bo que es passés de pares o mares a fills i que pot revertir-los tots els beneficis del món. L'altre és relacionar la mainada amb les arts escèniques, hem fet tota una sèrie de consells també molt vinculats, és allò de buscar les sinergies que dèiem tots plegats quan també temporada alta va presentar la programació d'aquest any, i no només temporada alta, o sigui, hi ha com un calendari, tots els programadors culturals van una mica com la mainada, amb el curs escolar, aprofitar aquells moments d'expectació, de presentació de propostes, però també nosaltres donàvem uns consells, és a dir, si la persona no s'ha plantejat mai portar un infant al teatre, quines pautes li podem donar per abans de la funció, per després de la funció, com parlar-ne, com proposar temes, com pot ser un fil del qual estirar i aprendre'n tots plegats. Això és una línia que hem començat fa relativament poc, també volem buscar complicitat de gent vinculada al món exacte de la cultura, que ens prescriguin obres de teatre, pel·lícules, llibres que els han marcat especialment i que puguin ser útils per la gent que ens segueix, que això mica en mica ho mirem d'anar assolint. I per últim també volem crear una mica de xarxa, una petita comunitat de famílies Cultureta, entre cometes, per fer honor al nom de l'espai web i del butlletí. En certa manera pretenem recollir aquesta manera canviant que hi ha de comunicar-nos i que justament això que fomenten les xarxes de la comunicació, de la prescripció d'altres usuaris,
evidentment el programador d'una activitat sempre dirà que és fantàstica i que s'hi ha d'anar perquè està molt bé, no? Però pot tenir molt més valor doncs, el que et digui algú que ja hi ha assistit o algú que ho prescriu des de fora perquè coneixement. No? Llavors, inicialment era només butlletí, però al convertir-nos també en espai web, que de moment no sé si una mica domèstic perquè és self-made, però ja estem treballant en un aspecte més professional que ens permeti aquesta versatilitat de continguts i que sigui una mica una referència que les famílies no només hi trobin, principalment s'hi trobaran aquestes propostes de cap de setmana per gaudir en família, però també altres consells vinculats sempre el nostre fil conductor sempre és la cultura. Podem incloure algun altre tipus de proposta, però bàsicament mirem de fer pedagogia en aquest sentit. Hem anat a buscar també, o estem buscant, el que dèiem això de fer xarxa, buscar la complicitat de les entitats culturals, perquè evidentment Culturet es fonamenta en aquestes activitats que proposen les entitats culturals. Llavors, nosaltres no ens volem casar amb ningú, per dir-ho d'alguna manera. Nosaltres sí que sempre hem volgut ser molt lliures de proposar les propostes que realment ens semblen més interessants i d'aquí una mica també aquest rol de prescripció que hem anat assumint. Ajudem, i nosaltres considerem que això també és molt important, a donar visibilitat a aquestes propostes i que contactar directament, que arribin directament. El problema que tenen és que fan un tipus de propostes que ara volen obrir, per exemple, i parlo podríem posar l'exemple del Bòlit, que una programació d'art contemporani que és adreçada a un tipus és adreçada a tothom, però no ens enganyem, sempre hi ha un perfil més concret de persona que segueix aquest tipus d'activitats. Llavors, quan fas una proposta per mainada, com hi arribes a aquest públic objectiu que probablement sigui diferent, sí que hi pot haver un artista que vingui amb les seves criatures, però evidentment van adreçades a un públic molt més ampli, no? Doncs, a través d'una proposta com Cultureta pots arribar a aquesta audiència més àmplia, unes activitats més per a tots els públics, per dir-ho d'una certa manera, doncs ara remeto a coses més recents, que acabem de passar el cap de setmana de Tots Sants, la festa de la Castanyada, del Halloween. Doncs si hi havia una proposta d'una fira de castanyes que hi havia contes per mainada, però contes ben explicats, ben explicats, també li vam incloure perquè potser són les propostes que són més atractives per a tots els públics, però que aquest públic més ampli que sempre troba aquesta activitat Cultureta després se n'assabenta d'unes altres que potser no li arriben d'una altra manera. I d'aquí, doncs, el jugar una mica amb aquestes propostes d'activitats. Doncs seguíem amb els col·lectius amb els que ens relacionem, les famílies per una banda, que són la gent que ens segueix i els que li hem de ser útil setmana rere setmana, les entitats culturals i de lleure, que també entenem que els hem de ser útils perquè són pont entre uns i altres, hem d'establir aquesta connexió. I finalment, i aquí és la part sempre de les finances, que és el que costa més, perquè a dia d'avui això és un projecte que no tenim en hores nostres, però que no es nodreix de res més, de moment. Buscar-li un rendiment econòmic, és lògic que no hauria d'arribar. També pensem que hi ha una part atractiva per a empreses i comerços. Les entitats privades o empreses que tinguin com a target o públic objectiu les famílies també els pot resultar molt interessant d'accedir a aquest col·lectiu que ens segueix. Aquesta via, tot just ara, comencem a explorar-la, comencem a tarificar, a posar una mica a preu el que nosaltres fem, a tenir clar què hauria de costar tenir un espai a casa nostra, per dir-ho d'alguna manera, però entenem que el que oferim és un contacte amb una audiència i una manera de fer publicitat molt menys invasiva, perquè d'alguna manera les famílies quan es subscriuen a Cultureta de manera gratuïta, i això ho serà sempre,
ens conviden a entrar a casa seu, no? Ens conviden a proposar-li coses. És a dir que d'una manera molt curosa, però hem de ser capaces de buscar complicitats o aliances amb entitats privades, amb empreses que vulguin parlar en aquest públic, els hi vulguin oferir coses i poder-los posar en contacte igual que fem amb els altres dos camps, amb famílies i entitats culturals.